I ens presenta a Paloma de Parque. Moltes gràcies a totes i a tots per ser aquí. No patiu, perquè en uns instants començarà l'espectacle. Buenas noches. El espectáculo está a punto de empezar. Empieza ya. ¡Buenas noches, Miguel! Soy adicta al romanticismo. Una recaída súper tocha cuando me vi por primera vez los Bridgerton. Jo pensava cada vegada que venia una amiga meva i me deia Clara, què te passa en els pies? Tengo juanetes! És molt més barat pagar-te 10 sessions de làser per acabar amb el tema que pagar-te 10 sessions de teràpia per acceptar que tens barba.